bona lletra, amb Vicent Ussó. I ja tenim així a Vicent preparat des de fa estona, Estoneta, sí. I normalment en la bona lletra tu t'ocupes de tècniques narratives en general, però avui crec que has preparat una secció específica per la data que és avui, que és 1 de maig. Avui és el 1 de maig, és el Dia Internacional dels Treballadors i volem afegir-nos a les celebracions reivindicatives amb una tria de llibres relacionats amb la diada que estem celebrant avui. I parlem de textos polítics, aleshores? I tant, i tant. Ah. Començarem parlant d'un dels textos més importants de la història, que està escrit amb una intenció que no és estrictament literària, però que conté alguns recursos propis, fins i tot podríem dir, de la narrativa de ficció. Estic parlant del Manifest Comunista, escrit entre desembre de 1847 i gener de 1848, és conegudíssim pel senyor Karl Marx i pel senyor Friedrich Engels. Era un encàrrec del Partit Comunista, de fet el nom real del document és Manifest del Partit Comunista. Es va publicar al mes següent, en febrer, a Londres. Estava originalment redactat en alemany, que era la llengua que dominaven els seus autors, però 2 anys després es va traduir-hi a l'anglès i va començar a difondre's per Europa i ràpidament va començar a traduir-se a moltes llengües. Són apenas una 50ena de pàgines, és un manifest, i desenvolupa, per una banda, tracta l'evolució de la lluita de classes, segons el concepte marxista al llarg de la història, i d'una altra banda precisa quin paper han de jugar els comunistes i quins han de ser els seus objectius. Estem parlant, per tant, d'un text argumentatiu que té la pretensió de convèncer els lectors, però, com deia, que fa servir en moments clau estratègies de caràcter literari. I quins serien aquests moments clau? En principi, els 2 moments claus, si haguérem de seleccionar-ne 2, de qualsevol text serien el principi i el final. I ja en la frase inicial, Karl Marx i Friedrich Engels escriuen, vaig a llegir literalment, una frase que és tal qual sona. Un fantasma recorre Europa, el fantasma del comunisme. Totes les forces de la vella Europa s'han aliat, el papa i el tsar, Metternich i Guizot, els radicals francesos i els policies alemanys, en una sacrosanta croada contra aquest fantasma. Marx i Engels són conscients, com anys després, perquè en aquell moment no havia nascut, dirà el escriptor aquest escocès Robert Louis Stevenson, que de tot el que ens expliquen, el que més reté la ment són les imatges. I per tant, en lloc de fer servir una idea més literal, un concepte més abstracte, recorren a la imatge del fantasma que espanta el poder establert. I després, conscients d'aquest valor de les imatges, també tanquen el manifest amb una altra imatge, que aparentment no sembla tan potent, quan la llegim no sembla de tant de gruix, però que farà encara més fortuna que la del fantasma. Diu així, també torna a llegir literalment. Diu, els proletaris no tenen res a perdre sinó les cadenes. En canvi, tenen tot un món que guanyar. Aquest concepte de les cadenes encara està perfectament viu avui, molt més que el del fantasma, i és també la segona de les imatges potents. S'avançaren a Stevenson sense saber-ho. S'avançaren a Stevenson sense saber-ho, o Stevenson després va llegir el Manifest Comunista i va pensar... No ho sabem, així que sí que està clar que aconsegueixen col·locar aquestes 2 imatges molt potents. I com continua la història d'obres inspirades en el moviment obrer? Doncs anem a 1864. Marx i Engels col·laboren en l'organització de la Primera Internacional, que es reuneix a Londres, i allà van sindicalistes anglesos, anarquistes, socialistes francesos, republicans italians, i el que pretenen és donar una certa organització col·lectiva al proletariat europeu i mundial i examinar els problemes que pateixen i proposar línies d'actuació. Aquesta reunió té repercussions arreu d'Europa i jo em quedaré amb 2. La primera es produeix uns anys després a París, la coneixem com a la Comuna, és una revolta, i que Émile Zola, l'escriptor naturalista francès, retrata en un llibre que s'anomena La debacle o El desastre, perquè s'ha traduït amb els 2 noms. És una novel·la dins del corpus de Zola menor, no és de l'entitat d'algunes altres, i actualment només la podem llegir en traduccions antigues, no n'hi ha cap traducció massa recent. La segona ens pilla més a prop, ens anem uns anys després encara, 1873, a Alcoi, on es produeix la revolta, la revolució del petroli, que també ha retratat Isabel Clara Simó, la nostra Isabel Clara Simó, amb una novel·la conegudíssima i llegidíssima que s'anomena Júlia. Doncs ja tenim un primer grup de llibres inspirats o nascuts al caliu del moviment obrer del segle XIX, però encara no m'he explicat per què el 1 de maig és una data assenyalada. Encara no ho hem explicat, però ho expliquem de seguida. Ens anem al 14 de juliol de 1889, allà a París, no a Londres sinó a París, es reuneix la Segona Internacional amb l'objectiu de coordinar la política ara dels partits laboristes i socialistes. I una de les primeres mesures que prenen és la declaració del 1 de maig com a Dia Internacional dels Treballadors. La data és un homenatge als coneguts com a màrtirs de Chicago
I així ens hem d'anar 3 anys enrere, el 1 de maig de 1886, a la que és coneguda com a Revolta de High Market, on els obrers de Chicago reivindiquen la jornada de 8 hores amb una sèrie de mobilitzacions. En una manifestació, en principi de caràcter pacífic, algú llança una bomba, algú que no mai es va identificar de manera clara, llança una bomba contra la policia que pretenia dissoldre la concentració. Arran d'aquesta bomba es produeixen una sèrie de detencions que desemboquen en un judici ple d'irregularitats on es condena a mort a 5 obrers anarquistes. Doncs els testimonis dels participants en aquest judici els tenim reunits en un llibre que s'anomena La infàmia de Chicago, l'origen del 1 de mayo, editat en 2013, fa no massa anys, per La Malatesta. I a banda de recollir el que són els testimonis judicials, n'hi ha també un testimoni literari, que és el poema d'un autor anònim que es va llegir en el funerar dels obrers morts i que comença, si em permeteu, d'aquesta manera. Vinga. Sota el cruel arbre, plantat per la tirania, cultivat en barbàrie, fomentat per un error, amb majestuós, marcial ritme, amb gràcia senzilla i veril, cada heroi ocupa el seu lloc. Caram. Què et sembla? Un bon poema. Un bon poema. I estic pensant que poques voltes un llibre ha tingut tanta repercussió històrica com el Manifest Comunista. La força de la lletra impresa. Sí. Influència social, influència econòmica i influència literària. D'entrada, un dels fenòmens que podem buscar les arrels en el Manifest Comunista seria un dels fenòmens de major importància seria la Revolució d'Octubre de 1917, on els bolxevics a Rússia derroquen el tsar Nicolau II, i els fets d'aquesta setmana els recull John Reed, un periodista nord-americà que es trobava allà en aquell moment, en un llibre conegudíssim també que es diu 10 dies que trasbalsaren el món i que va reeditar fa pocs anys, fa apenes 2 anys, edicions de 1984. Es tracta no d'un text estrictament literari, sinó més bé periodístic, és una crònica, però també tenim novel·les, obres de ficció basades en la Revolució de 1917. La més coneguda, perquè va haver també una adaptació cinematogràfica, com el nostre llibre que busquem amb les pistes, és Doctor Zhivago, de Boris Pasternak, només una part del qual, perquè va estar 30 anys, està ambientada durant els dies de la Revolució. En tenim un altre que va un poc després, que s'anomena La Guàrdia Blanca, de Mikhail Bulgakov, que transcorre, com dic, un parell d'anys després, durant la Guerra Civil que es produeix després de la presa del poder pels bolxevics entre els partidaris dels bolxevics, els russos rojos, i els partidaris del tsar, els russos blancs. I, per citar-ne un tercer, s'aparta una mica de la literalitat històrica, seria La rebel·lió dels animals, també molt conegut, de George Orwell, que és una versió satírica, una visió crítica tant de la revolució com després, del que vindrà després, uns anys després, que seria el règim estalinista. Tots 3 llibres estan en català en edició 62. Ai, Vicent, moltíssimes gràcies per aquest repàs de llibres relacionats amb el 1 de maig. Havia d'entrar una musiqueta que...